dels objectius de centre com a escola inclusiva que som és posar l'alumne al centre de l'aprenentatge, per tal que ell en sigui el protagonista. Ja fa temps que a l'escola treballem per projectes. Això ens permet donar una mirada diferent a les possibilitats dels alumnes i als rols dels mestres. Si realment volem aconseguir que l'alumne sigui el centre del seu aprenentatge, una bona manera és utilitzant les carpetes d'aprenentatge. Per què? Perquè la carpeta d'aprenentatge personalitza l'aprenentatge. És a dir, cada alumne té un punt de partida diferent i ha d'aconseguir uns objectius i uns aprenentatges diferents dels seus companys. A partir d'aquí, com vam introduir nosaltres la carpeta? La vam introduir l'any passat, amb els mestres, per tal que nosaltres fóssim un bon model amb els alumnes a l'hora d'utilitzar-la. Què hi posàvem? Hi posàvem des de reflexions personals que fèiem, des de documents de centre, etc. Llavors, aquest curs nosaltres l'hem introduït amb els alumnes. Com ho hem fet? Hem fet una petita reflexió individual per tal que l'alumne sigui conscient de què és allò que ha de millorar, què és allò que encara li queda per aprendre. Llavors, ara estem en el punt de que hem d'incidir-hi una mica més. Hem de treballar el com ho farà i quan ho portarà a terme. I així fem la planificació setmanal a dintre de l'aula. Què hi va en aquesta carpeta d'aprenentatge? Doncs hi va tot allò que ajuda l'alumne a ordenar-se en el seu procés d'aprenentatge, és a dir, des d'una base d'orientació, una evidència, un petit resum, un esquema, un dibuix. Llavors, aquesta carpeta també ajuda a recuperar la memòria, és a dir, quan aquell aprenentatge ja està fet fa un temps, sempre pots anar a la carpeta a consultar a veure com ho vas fer per aprendre'l i d'aquesta manera el tornes a recordar. Hola, em dic Nel i aquesta és la meva carpeta d'aprenentatge, que cadascú té la seva individual. Llavors, aquí tenim la nostra presentació, i els nostres compromisos, que el que tenim que fer és millorar algunes coses i com ho faré és que els mestres ens ajudaran també. I quan ho faré és quan farem el que tenim que millorar. I aquí tenim un exemple per no oblidar-nos de les multiplicacions. També hi tenim per escriure un mail, per si estem a l'escola o a casa, podem mirar com es feia per si ens hem oblidat. I aquí una feina de principi de curs del projecte d'un conte. I dies després el que vam fer va ser fer-ho un altre cop però millorar-ho. I jo aquí hi tinc un post-it per recordar dues coses que tinc que millorar. I fins aquí la meva carpeta. I ja està. Al portar-la a la pràctica ens hem trobat amb alguns imprevistos que sobre la marxa hem anat resolent. Per exemple, era una activitat que estava pensada perquè la donguéssim a terme quan fóssim 2 mestres a l'aula i degut a la situació actual això no ha estat possible. Llavors ens hem reorganitzat per tal que puguem fer aquesta activitat igualment de forma individual. Una altra cosa que hem anat resolent ha sigut que la carpeta pot anar a casa, més sovint del que nosaltres pensàvem. Això afavorirà que l'alumne pugui compartir els aprenentatges que va fent amb la família i, per altra banda, la pugui utilitzar també si ha de fer una tasca. De la mateixa manera que l'utilitza a l'escola, la podrà fer servir a casa. I, per altra banda, no havíem contemplat que a l'escola poguessin tenir una sessió setmanal per portar a terme una mica la posada en comú de com va l'activitat de les carpetes. D'aquesta manera podem compartir i és el moment també que els mestres donarem eines i estratègies per tal que la carpeta els nens vagin aprenent el seu funcionament.